Bon dia. Moltes gràcies a totes i totis per vindre a compartir este ratet amb nosaltres. Ens fa super d'il·lusió tremenda estar així i gràcies, gràcies per comptar amb nosaltres. Nosaltres som Sílvia i Sandra, som mundanes, per a qui no ens conega, i estem molt contentes de veure poques cares amigues però molt fidels i cares que igual no ens coneixem però que haveu decidit vindre així que moltíssimes gràcies per estar així avui. I també, gràcies a l'organització, a l'espai que ens acull i a totes les persones que fan possible la cultura crítica gratuïta feta des de baix i en valencià i que per a fer que continuï existint. Encara que no mos hem importat ningú premi de la gala de podcast del passat divendres i tranquil·les que parlarem d'això en algun moment. Així que gràcies a la Plataforma per la Llengua per convidar-nos a la 5a Festa pel Valencià i al MOT per comptar amb nosaltres i tot i ser uns punkis que no guanyen premis, a la Lenta Cultura per acollir-nos en aquest escenari tan boniquet. Així que un aplaudiment per a d'elles. Ara estrenem un micro que agafa l'àudio de fora, així que si dieu alguna cosa s'escoltarà. I avui gravem un nou capítol del podcast, el capítol 5è d'esta segona temporada, i ens fa moltíssima il·lusió fer-ho en una convidada a la que admirem moltíssim. Així, tant pel que fa, pel com ho fa. I per qui és, i perquè és molt guapa i molt lista. Així que no allarguem més i donem la benvinguda a Elga. Hola, ties xulíssimes. Mereixeu tots els premis del món. Ja arribaran. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elga, de veritat, de tot cor, per acceptar vindre així de ràpid en un WhatsApp, que estem molt contentes que estigues així amb nosaltres. Primer de tot perquè el teu treball ens acompanya des de fa temps, però ara molt més, perquè els nous dibuixets que ens acompanyen a Mundanes en la nostra imatge en xarxes els has fet tu. Eixos dos conillets borrocat amb munició. Ai, no, es puja en el passamuntanyes. Després el trac. Vale. Tu com a personatge pensem que tens molt a dir i teníem moltes ganes de sentar-nos a parlar amb tu. Han pensat que nosaltres presentem a tu i que després tu mos presentes a nosaltres. D'això no t'havia avisat. Com te isca. Qualsevol cosa és vàlida. Vale. El no miau. Esta biografia me la passa d'Elga, ¿vale? Elga és nascuda a l'Ombria de la Mariola. Diu que porta tota la vida imaginant coses i que això la va portar a fer primer Belles Arts i després un màster en il·lustració i disseny de la imatge per Lícia. Istituto Superiore dell'Industria Artistica d'Urbino d'Itàlia. Vale, perquè jo sé un poc d'Itàlia. Claro, és que ella va fer Erasmus en Itàlia i hem decidit guillir-la a ella. I això ens ho ha dit ella, però volem repetir-ho, i és que bàsicament Elga és un cul de mal asiento. Ara diu que treballa d'una cosa que no ha estudiat i per la qual diu que no s'ha preparat, encara que nosaltres considerem que estàs preparadíssima per tot el que tu vulguis, perquè eres molt espavilada i molt lista. I em fa gràcia perquè ens dius també en aquesta biografia teua que ens has passat per presentar-te que desitges que no descobrim que eres una intrusa laboral i que a més intentes dissociar-te dins de la creativitat perquè és l'únic lloc del món on no hi ha microplàstics i això m'ha fet prou gràcia amb els microplàstics. I també ens dius la frase que ens agrada molt dir a nosaltres que és abajo el trabajo, el asalariat, ¿vale? Sí, perquè total. treballar, hi ha que treballar. És que la setmana passada vam tenir una discussió sobre això. Gràcies de tot cor per estar avui així. I ja si vols es presentes bé en altres podcasts perquè en la presentació que ja és la que Ha és estat perfecte. i que vulguis saber més sobre ella encara que crec que la coneixem totes pues que busquen internet, que té una pàgina web, Elga, tens una pàgina web. No, però no entreu, està per renovar, no em dóna la vida, no entreu. I ara en esta tan bona i ara mos presentes tu. Què diries? Sandra i Sílvia, aquí abans de dir Laura, per les sinergies que n'hi ha d'amistats entremig, crec que són dues persones que des d'ací sembla que vos baralleu molt i que no esteu d'acord moltes vegades entre vosaltres. No, però és mentida. Però perquè crec que sou dues persones molt batalleres, crec que n'hi ha molta veritat en tot el que dieu i molta energia també. O sigui, que el que creu defenseu en cor i ànima i això en un món on les apariencias i lo de cap a fora sempre s'ha de mirar molt, crec que és molt valuós que sigueu tan transparents, tan listes també, que tingueu tanta poca por a dir les coses com s'han de dir i que escolteu-les qui no ho faça perquè aneu a aprendre, aneu a passar-ho bé i que sou majíssimes. Per no haver-te-ho preparat, Elga, ho has fet molt bé. Gràcies. I jo no sabia que donàvem la imatge de barallar-nos. Per això, per tot el que has dit, no mos van donar el premi.
Precisament. Vale, entonces han fet una cosa que és que en esta tan bona presentació van dir nosaltres sí que vam preparar un discurs perquè nosaltres pensàvem que anàvem a guanyar. No. No tant, un 50%. No. I entonces van dir, pues, anem a gastar este espai per dir el discurs. Sí. Vale? Entonces ara Elga mos va fer l'autorgació del premi. T'ha donat temps a fer-me-lo? No. Bueno, Vale. pues... Vos puc xocar la mà? Vale. Sí. Vale. I el premi a podcast Lo que d'humor i sea. entreteniment era? El lo que premi al podcast de l'any De l'any. El de l'any. Xulíssim, El de ¿vale? Pau i el Furtem. és per a Mundanes. Enhorabona. Gràcies, gràcies. Començava jo, Claro. perdoneu. Bona nit. En primer lloc, s'alegrem molt de que el vídeo de 30 segons que vaig estar fent durant 3 hores s'hagi finalment reproduït. Que conste Que no se van reproduir. que no es van reproduir els Però vídeos. vale. I jo vaig estar ahí 3 hores currant per un vídeo de Reel. Per si no us coneixeu, nosaltres som dos ties mundanes parlant de la vida en la nostra llengua, que tal com està el panorama ja és una declaració política i d'intencions. I jo així tenia un regal per Sílvia, que era dir, antes de dir res jo vull donar-li les gràcies a la meva amiga Sílvia No ho sabia. per acompanyar-me. Claro, era sorpresa. Oh, el micro mental. El micro. I ara sí, gràcies a totes les persones que ens escolten, tornant i anant a treballar, mentre cuiden o mentre militen, i gràcies a totes les amigues que ens han acompanyat este any tan xuli que estem així, gràcies a vosaltres. Especialment a Anna P. Este premi és per a tu. Anna Però P. Anna no ha P. no vingut. està. Que mos va prometre ahir que vindria. O sea, faltíssima. I això ho anem a dir en la gala. I este premi no és només nostre, és de totes les que fan coses sense diners, amb moltes ganes i endeutant-se com nosaltres, que ens han gastat molts diners en això. Perquè després ens diuen que no ens donen el premi perquè no tenim qualitat tècnica. Toma. És que som pobres. Vale, i seguia jo. I per últim faig una crítica, una crida, encara que critiqué jo tot el rato, a descentralitzar estos actes, que per favor no tot siga a València ni a les ciutats, perquè fer país passa per recórrer-lo i això implica que estos actes puguen fer-se en altres llocs. Vos convide al sud i al nord, que tenim un territori molt llarg i molt xulo. Visca la cultura crítica, visca el transfeminisme de classe i visca la terra lliure. I I ja això? està. Això és el que haguereu Que estava escoltat. molt bé. És que ho haguerem fet molt Estava bé. divert. Està brutal. Sobretot per a Anna P. Que no està així. Bueno, així que el capítol d'avui, per no enrotllar-nos més en la En gala la esta, intro. havien decidit anomenar-lo, després d'unos quantos debates, tot terrenys. ¿Vale? Perquè, bueno, que si jo sapiguera, o sea, si jo sapiguera dibuixar, m'encantaria fer un dibuixet per a aquest capítol que foren 3 tot terrenys en les nostres cares. Dalo por hecho. I hem volgut dir-nos així perquè, Elga, eres molt tot terreny, però crec que Sandra i jo també ho som. I és que al final ens estem atrevint en moltes coses que, xica, jo no pensava que faria un programa de ràdio o faríem directes o entrevistes tan xules com esta, la veritat. Que jo sóc mestra o psicopedagoga i no me dedique per a res a tot això. I ara Sandra, que està de mestra de taller amb gent discapacitada o diversa funcional, o que abans estava treballant als escenaris o cosint de vesprades, o sigui, que som uns todoterrenos total, no? Aleshores. I per enfocar un poc, volíem portar el capi cap al tema de la creació, perquè darrere d'això hi ha moltes coses que no sempre es diuen, que és el treball, la precarietat, l'exposició, l'autoexplotació, el desig, el cansament, l'autoria i també molta política. Però no volem parlar només d'art, sinó que el que implica ser una tot terreny, que per cert ella té una jipeta, que és un tot terreny xiquitín. Uau, que guapo. Així que comencem i ara tirarem la intro i este és el 5è capítol De la segona temporada. Gràcies. Bueno, Elga, anem al meollo, ¿vale? En aquest capítol, com que ens convidava el MUD i Plataforma per la Llengua, volien convidar algú amb qui poguérem parlar de qüestions lligades al tema de la creació artística, les xarxes o les mal anomenades xarxes socials, ¿vale? Perquè això és un debat. La creació de continguts i a més lligar-ho al panorama valencià actual.
I la veritat que eres una persona que encaixa perfectament en tot això i que ho fa sempre amb una veu crítica i això pues, a nosaltres ens encanta. Perquè Elga i nosaltres no ens coneixíem massa d'abans, de Mundanes. Però Mundanes ens ha enamorat i d'ací ha nascut una trieja, que ho sapiguem. Et coneguem per molts projectes a destacar, àlbums il·lustrats per a la xicalla, com el de Guillem Agulló, direcció de videoclips moderníssims i xulíssims de grups de l'escena valenciana, com Malifeta últimament, la direcció artística dels CDs i del vestuari, colors, escenografia, directes de Smoking Souls... I ara de Mundanes, perquè de Mundanes. I crec que també, no sé si així m'ho estic inventant, vas fer la direcció artística d'un capítol de Salvados de la Dana. Sí. Segur que se'ns queden molts projectes xulíssims que no sabem que has estat al darrere. Aleshores, la nostra pregunta o reflexió no, com aplegues a tocar totes tantes coses, no? Què et porta a crear des de llocs tan diferents i diversos tantes coses no? Diferents i això com que tota l'estona estàs explorant nous espais de creació i eixint de la teva zona de confort, no? O sigui, com què sents des d'ahir o per què has arribat a fer totes tantes coses, no? O sigui, com eres tan todoterreno, no? Com treus el temps, sí. És la pregunta. No, I com arribes a tot això, no sé, per tu, iniciativa. I ja deixem de parlar nosaltres perquè portem... No, per favor, que això siga un diàleg. Crec que la resposta a aquesta pregunta és complexa perquè té molts punts, crec que motiven el per què em dedica a tantes coses. La primera crec que és la inconsciència, absoluta i total. De no saber dir que no. Sí, clar. El no saber dir que no, però a banda el tindre pot ser un positivisme massa tòxic en el sentit de sí, se puede con todo, sí. A mi, per exemple, quan va arribar lo de la proposta per a fer la direcció d'art de Salvados, clar, jo vaig dir, bueno, jo fer direcció d'art de videoclips i tal, però són àmbits totalment diferents. Jo no he fet mai televisió. I jo me'n recordo en la reunió, o sigui, no la reunió, sinó el primer encontre en l'equip en l'estació del nord de València, jo estava tremolant en plan de, buah, esto se tiene que sostener, o sigui, ho he de sostenir com siga. I ells, no, perquè tal, podríem fer això i tal, tu coneixes? Jo, sí, a tot que sí, i pensant, després ho arreglaré, perquè a tot n'hi ha solucions. Crec que això també va molt arraigat en com crec jo que faig la meva feina. Us he de dir que jo no suporte l'etiqueta artista, ni bohèmia, ni... No és que no la suporte en mi. En els demés ho respecte quan ho escolte i ho entenc, però en mi no, perquè no estic presa per aquest genio creativo de no, yo hago esto porque lo siento. No, a mi el que me se posa davant és un problema i jo intenté donar-li una solució. És algo molt més racional, no és tan bucòlic, no és tan artístic. Però a mi em funciona aixina. Gràcies. Per què? Per ser aixina. Bueno. No, però és igualment vàlid com altra gent que es considera artista i ho fa des d'un punt de vista més emocional, així, cada un és com és, i per mi és veritat que n'hi ha un problema i n'hi ha una solució. L'únic que les solucions així passen a través de la ment creativa. Aleshores, clar, quan jo sóc il·lustradora, o jo vaig començar, jo volia fer dibuix i volia fer il·lustració. Això que em va portar a que un dia algú em diguera per què no fas una portada per un CD? I vaig dir, bueno, pues jo m'estic preparant per a fer llibres, que és el que vull fer. No és tan diferent. Aleshores, adaptes això. Després el diuen, no, però per què un videoclip? Bueno, però al final els recursos són els mateixos, es tracta d'imaginar i aplicar-ho d'alguna forma. Però no és el mateix. No, ahir comences... Clar, però ahir dic lo de la inconsciència, perquè jo arribo al primer videoclip, que me'n recordo que era En la fúmiga i en els catarres. En una setmana em van dir... Pots muntar... Todos señoros. Sí. No, en els catarres no, en els catarres no. És que no, la veritat no és... Però bueno, tots són 50. Sí, correcte. No, però era només Artur. Estava només Artur. Així i tot, em van donar una setmana de tia, mos podries dirigir un videoclip? Jo no ho havia fet mai. I jo, clar, en una setmana, clar, o sigui, la inconsciència està ahí, després em gite per la nit i dic, joder, tio, per què he dit que sí? Per què? Però bueno, ho fas. No es passa. Clar, crec que ens passa a totes, en més repercussió o menys, però sí, clar, n'hi ha molts diners invertits, n'hi ha una repercussió, n'hi ha una necessitat per part de les bandes, etc. I bé, total que tenia tanta inexperiència, vos conto això, perquè en el primer plano, clar, jo vaig fer el guió, vaig buscar com es fa un guió, exemples de guió, jo li vaig tirar. I no existia el xat GPT. No, però estava al rincón del vago. Correcte. Però bueno, ahir estem parlant de que
el que tinc d'inconscient també tinc de currant, en el sentit de jo si fa falta li tiré hores i si no hay que dormir, no hay que dormir, no passa nada, se saca. Però me'n recordo la primera escena, ens posem allí, hi havia un director de fotografia que jo no sabia ni el que era, però la persona que controla la llum, la càmera, tot, i ahí no hi havia una persona i diu, i ell en plan, dona'm instruccions, no? Però esta persona molt més professional que jo, tenia molta més experiència i va funcionar sola. Però clar, es posen tots ahí i en el moment en què tocaria dir acció, jo vaig dir, ale va! No, ale va i tot el món està esperant. Jo veia que ningú es manejava. I els mateixos catarres supermonos van vindre... Això és quan es grava so. Ai, veus, això també ho he après ara. Però van vindre els catarres molt monos i em van dir dis acció i així no sabem què hem de continuar. I jo dic, clar, tia, t'has preparat, o sigui, no, eres directora, no estàs fent ara així. Va. Aleshores, pues... Sí. Però també és cert que no és un món tan... O sigui, és més amateur, no? Encara que siguin grups que ara tenen molta projecció, això que estem parlant de potser fa 10 anys. No, què va? Això estem parlant de fa 4. Jo vaig començar el videoclips fa 4. No, és cert que en 4 anys, per exemple, clar, aprens molt. I crec que això també és una cosa que em porta a atrevir-me i que convide també a la gent a que s'atrevisca a fer coses. I és que l'academisme no és el més important. Crec que quan més aprenem tots a fer qualsevol cosa és mitjançant la pràctica. És cert que, joder, no voldria jo aprendre a ser cirurgiana, no és aplicable això a tots els àmbits, però en l'àmbit artístic sí que n'hi ha aquesta certa part de possibilitat d'aprendre a través de l'experiència. I jo, per exemple, ara, després d'estos anys, tinc un equip en el que treballo, del que aprenc moltíssim, cada vegada conec més coses, però al mateix temps això és una espiral infinita, perquè quan més coses conec, més coses crec que puc controlar. I aleshores ja acaba de ser Elga, però no pots fer totes aquestes tasques, no per una qüestió de, vull dir, no és una qüestió d'ego, de vull fer-ho jo, vull manar jo, sinó perquè m'apassiona. O sigui, veig que quan hi ha un univers que es crea, és que no és només la imatge final, és la roba que portes, la il·luminació que tens, els detalls que n'hi ha, com està contat, al final és tot. Aleshores, si pots estar damunt de tot el procés, sempre en equip i acompanyat, no es tracta així de ser herois ni res, sinó de fer-ho en equip, però poder controlar tots aquests aspectes, jolín, el resultat es nota molt i això és el que a mi em motiva moltes vegades a dir que sí, encara que últimament jo crec que ja he arribat a un tope. Sí, he de posar fre. Que guai, o sigui, jolín. És que no sé què dir, és que no, superguai. Ja està, no, però està superbé. O sigui, també per les ganes d'aprendre. O sigui, al final són ganes d'aprendre altres coses i d'estar és sempre inquietud. Sí, n'hi ha una part, sí, n'hi ha una part d'inquietud, però inquietud també en el sentit de no voler estancar-te, crec jo. Perquè crec que quan, almenys, ja vos dic, jo avui parlaré des del jo, perquè és des d'on puc parlar, a mi m'avorreix, no és que m'avorrisca, sinó que em fa inclús por el dir, soc això i seré això la resta de la meva vida. Exacte. No puc suportar aquesta idea i comença a acceptar-ho, que no puc suportar aquesta idea. Aleshores, el tenir sempre una finestra més que puc obrir, a mi em dona molt d'aire i em dona molta pau mental i tranquil·litat, encara que després em suposa moltes hores o molta ansietat de dir, com faig això? Però és com, o això o el cristal·litzes. I ahir no vull... N'hi ha gent que viu molt bé i tranquil·la en aquesta condició. Clar que sí. A mi per ara no m'ha passat. Aleshores jo crec que per això dic sí, tu dona'm, perquè això em porta més lluny i sempre puc tornar arrere. Claro, i a més és que eres d'eixes dones que estan darrere de tot o de quasi tot, saps? Però que la gent no sabem que esteu o que existiu perquè no sou la cara visible. Perquè jo m'atreviria a dir que tu dotes, o tu i tantes, no? Que doteu de fantasia i màgia, no? Un poc, els projectes que toqueu. Perquè, bueno, pues al final un grup de música, ok, però darrere n'hi ha un muntó d'equip i tu eres una d'elles i, a més, pues, el que estàs dient, que comences a clavar-te mogolló d'aspectes de més lo creatiu, lo de cap a fora, no? De lo que se va a veure. I, bueno, a mi és que no sé, me flipa un poc perquè és de veres que, per exemple, en lo de la Dana, en el docu ostres, pues ahí n'hi ha un curro molt invisible, no? Aleshores, creus que un home faria aquesta feina tan poc visible que feu? O sigui, que n'hi haurà homes que la fan, però està més feminitzat que... No ho sé. Así... La creativitat, o sea, tot el que siga... O cuidar tant els detalls, pot ser. Claro. A veure, com en tot,
pense que les dones sempre eixim més malparades en aquest sentit, evidentment, perquè sí, és que és així. Perquè ja siga perquè costa més que et facin cas des de fora, els mitjans, o si no és a través de les dones en l'art, que això és una cosa que a mi em repateja moltíssim, perquè és de, tio, sí, evidentment soc dona, som a travessa, però igual que soc de classe treballadora, que soc feminista, que soc ecologista, que soc lo que tu vulguis. Soc Virgo, el que tu vulguis. No tens per què dir-me només no, artistes dones creadores. Per què no em consideres com a creadora i ja està? Vull dir, crec que és una cosa que passa molt i a mi en esta faena m'ha fet entrar en dilema i en contradiccions moltes vegades i enfadar-me i plorar també molt perquè és molta feina i molta gent darrere. I el resultat, moltes vegades, evidentment, se l'emporta, en el cas, per exemple, de la música, se l'emporta qui puja a un escenari. Jo entenc que també hi ha un risc. Aquesta gent posa el cos, posa la seva cara, posa la seva energia, està tots els caps de setmana. Però és que inclús en la gent que està de ruta, en ells, en tot l'equip, aquesta gent també posa el cos. Jo quan estava de bolos ho dia molt. Clar, jo me recordo que en Flora ho parlava molt i li dia ostres, tu tens la responsabilitat de ser un personatge públic, però jo me como otras mierdas, perquè tu per ser una dona pública te se permetre no és la paraula, però no te se m'aixaca tant com a mi que estic darrere de l'escenari. Totalment. I que després, òbviament, nosaltres no volem reconeixements, però és de veres que estar darrere i que la gent és com... Ja, però jo això alguna vegada, o sigui, alguna vegada no, molt a diari... O sigui, que tu i jo tenim molt en comú sí, això. Sí, per això, però jo molt a diari em faig aquesta pregunta de dir, però em fot lo de el no ser reconeguda per ego? Evidentment, n'hi ha una part d'ego, és el que l'altre dia ho parlàvem, l'ego és una cosa, un apèndix que tots tenim, que tu pots domar-lo, però no pots extirpar-lo, però està ahí, i el que pots fer és deixar que no et controli, evidentment, però és obvi que totes volem reconeixement quan fem una feina ben feta, quan li posem tantes hores, quan li posem ganes, energia, cures en l'equip en el que està. I per això jo moltes vegades insistisc molt a les bandes de citeu a tot l'equip, citeu a la gent que està darrere, m'enfade quan no ho fan, perquè no és només jo com a directora, no, és que jo, sense el meu director de foto, sense la persona que està en producció, en estilisme, la persona que ve a portar-nos aigua, totes aquestes persones són importants. I no es pot reconèixer una cosa sense l'altra i per això jo faig també un poc de feina d'això de fer públic i reconèixer molt les feines que n'hi ha darrere perquè sí, estan invisibilitzades. Homes i dones. Dones, pues encara més perquè segurament ens carreguem més. Clar, la qüestió és que nosaltres sofrim altres violències a banda d'estar darrere, pues això, sofreixes altres violències. Pues simplement, a mi em passava molt que el simple fet de ser dona sempre em preguntaven ¿qui és el teu nòvio? O sea, què fas així, no? Treballant damunt de l'escenari. T'entiendo. I això són violències que per no ser la que pilla el micro, pues... No, i a mi, per exemple, per afegir coses, sí que veu situacions que dius això, no va passar-li mai a un home, però, per exemple, tenir algun mànager català molt gran ahí que parla amb tu, li dones les condicions, esteu treballant junts per a fer un art, el que siga, i diu, bueno, xiqueta, no sé què, i jo flipant, en plan, tu, als meus companys, li vas a dir xiquet, però ni sent col·legues, vull dir, perquè n'hi ha un respecte ahí entre feines que per què t'estàs permetent no tenir en mi? Perquè sóc dona, perquè sóc jove, en aquella època ara ja, però per què? O sigui, i ahí sí que, i això és molt invisible, però també és molt potent, moltes vegades ens toca a nosaltres posar una línia roja i dir, mira, saps què? Com a mi em va passar en aquesta persona, i estic segura que tu també ho has fet moltes vegades, li vaig dir, mira, no vaig a treballar amb vosaltres perquè l'actitud del vostre mànager no és l'adequada i no vaig estar a gust. Bueno, aquell home em va enviar correus, tu m'estàs fent... Apreta el botó, Andreu. Parem? No, seguimos. Tu m'estàs fent quedar mal davant la banda, o sigui, damunt la culpa era meua. Jo dic, perdona, revisa-te. I això mos porta a renúncies. No només d'ego, de reconeixement i de feines, sinó també econòmiques, de subsistència laboral, que s'han de fer. I és una tria difícil,
però això també està invisibilitzat i crec que també s'hauria de dir. Clar, és la part que no es veu. De moltes vegades està molt clar que si esta tia, perquè és aixina, no treballa en esta gent. No, és que igual ha hagut de dir no treballa amb vosaltres. Claro. I està superbé. Bueno, a més, com que estem avui en este dia en el que es parlarà de la creació de contingut, en la taula que hi ha després del nostre capítol, crec que d'alguna manera tu estàs formant part també d'este món, no? De la creació cultural i de contingut. I fa no res jo escoltava Leo Espluga al podcast Sabor a Queer, un xic català de la generació X que parla molt de filosofia i deia que odia això del terme creadores de contingut, que per cert en la gala esta se repetia molt i em va semblar superinteressant perquè ho plantejava i deia perquè entrava a qüestionar el paper de les persones que publiquem estos continguts i repensar-nos nosaltres des d'aquest lloc en este moment en el que aprenem o desaprenem molt a través de les pantalles, no? Jo no ho he entès. I de quina manera tractem al públic. No rigues, que no ho he entès. Te passaré el capítol. Vale. Però bueno, això com que... Descontextualitzat no ho he entès. O sea, filosofeja un poc sobre el paper que tenim les persones i sobre aquesta paraula de... I per què no li agrada al creador de contingut? Perquè diu que estàs tractant al públic com si foren tontos, bàsicament. O sea, bueno, és molt més llarg, ¿vale? No ens dona temps. Ja anava a dir-te, ho són. Lo recomiendo, o sea, jo simplement ho llance, no perquè estiga d'acord o no en ell, saps? Sinó perquè me va parèixer curiós que s'ho plantejara, perquè ningú s'ho planteja, i al final també com que sí que me sembla com si fos algo molt mercantil. No, és que jo... crear contenido, no? Sí, com però tot em el rato. retxia perquè crec que hi ha molt de creador de contingut que no vol que se li etiquete com a creador de contingut perquè això comporta que té una responsabilitat social. Ah, no, al revés. Ell deia que tenies una responsabilitat social i per això també ho deia. Bueno, en fi. També en un moment social en el que les xarxes socials diríem que ja no són xarxes, no? O sea, que ja no serveixen tant per compartir en les nostres amistats, sinó per consumir propaganda, informació, productes, programes, lo que siga, no? I que estan dominades i controlades per empreses capitalistes i, desgraciadament, també feixistes, antifeministes, anti-woke, com les d'Elon Musk, per exemple. Doncs nosaltres, com a mundanes, ens plantegem molt a qui arribem i com arribem, no? Que fins a quin punt arribem o no arribem. O vos deixen arribar. O mos deixen arribar. Claro. Total, que és una pregunta un poc en general, no? a totes, no? Però que què podem fer en això, en aquesta situació que tenim, en totes les contradiccions que ens crea estar ahí, però no? Quin paper hem de jugar, no sé, quines controvèrsies vius tu des del teu lloc, en la teva posició, que estàs també creant coses, no? Que se van a consumir, la producció artística, no sé. És molt complicat. Però... És complex. M'estàs apretant, però... Des de persona que tu, encara que eres una persona creativa i política, claro. Exacte. Sí, va per a nosaltres ens passa, no? Claro, com prenem decisions, òbviament... O l'altre dia mos deia una amiga, és que vos escolte i entonces jo me replantejaré les meues coses i Sandra deia, no te replanteges res que lo que diguem, no? Que no m'escuches tanto. Que no tant de cas. I és de, bueno, ja, però és que tu t'has de posar en el lloc que estàs també. T'està escoltant gent. No sé, com... Jo hi tinc una doble punt de vista, perquè clar, jo per exemple en les meves xarxes, de fet ara ni en tinc, perquè no. Per salut mental. Sí, no, de veritat, estic passant ara, pues, és una època on dic, esto no me viene bien. Per què? Perquè clar, dins del context on vivim, social, consumista, tenir xarxes és el lloc ideal absolutament per a dissociar-te i per a passar hores i hores i hores i damunt està ahí l'escletxa que dins d'eixa alienació mental que està molt vull dir, que va molt lligat a m'entreté, sí, els vídeos de gossets, molt divertit. De repente algú et conta una cosa com si fos veritat absoluta. I de passo algun altre et clava algo que vulguis consumir. Jo m'he donat compte de que quan compre menys, consumisc menys quan no tinc xarxes. Aleshores, i damunt, m'ha portat a mi així en este tema que soc absolutament l'anticreadora de contingut perquè és que em fa vergonya, no perquè la gent que ho fa em faça vergonya aliena, sinó a mi mateixa. Em fa vergonya posar-me davant del mòbil. O sigui, jo em veig així i dic, vaig a gravar-me algo i faig, no, tio, és que em fa vergonya veure'm des de fora. A nosaltres quan ens demanen vídeos ho passem fatal. No, però bueno, ahí ja n'hi ha un objectiu. Però jo, clar,
jo faig coses visuals on jo no aparec. Clar. I no vull que apareixi. Ja. O sigui, sempre està el puntet de que... De que te se reconega, no? Home, clar, existixes. I avui en dia existir també és existir a través de les xarxes. I ahir n'hi ha un reconeixement. Clar. Quan l'altre el posa un like, quan l'altre et respon, estàs existint d'alguna forma. I això pues, és molt Ara important. parlaré jo d'això. Clar. Però de la mateixa manera, igual que jo trie no fer contingut sobre mi mateixa, no vendre el meu temps ni la meva intimitat ahir, quan no ho necessite. Després sempre... és veritat, les contradiccions existeixen i l'accepte. Absolutament. No. No és algo que no passa. És una contradicció, és clar, una porta que s'obre i que es tanca quan tu vols. Sí, però bueno, després pot també ser una penses, contradicció. estic donant la meva informació als feixistes Ja, d'Elon sí, Musk i de l'altre i no sé què, i dius, Ja, què faig? bueno. Què faig? Pues existir, perquè avui en dia existir en el nostre context també comporta això. Val. Però clar, per l'altra banda, jo sí que creo un contingut que va a xarxes, que és, Sí. però és a través d'uns altres artistes. Hem d'acceptar això, aquesta contradicció. Estem dins d'un món consumista. No hi ha res que es publique que no estiga pensat per atrapar el... Bueno, mundanes... Qui més i qui 11 menys. seguidors en YouTube. Ahí te diré, amiga. No, però vull dir, algo no esteu fent bé. També mos van dir que teníem massa seguidors en Instagram. A veure, Bueno, que s'aclarisquen, jo què sé. Per els pocs programes que heu fet, teniu molts seguidors en Instagram. I això també penalitza, no? Claro, top penalitzat. Hi havia una M'encanta- llista de tics i tots els teníem mal. M'encanta el fil mental de conductor d'esta gent. Bueno, sigamos. Dejando la ràbia de lado. Clar, jo sí que crec contingut per a altra gent. Ja. Està pensat per a que agrade, per a que enganxe, no en un sentit addictiu. O sí, perquè jo moltes voltes m'ho plantejo i és màrqueting. És una altra cosa que s'obri ahir. Una pregunta, al final vas fer l'anunci dels carros? Dels carros? No hi havia una empresa de carros que es va De dir? Rolse? Sí. Ah, sí, ha fet un anunci pels carros, els carros de la Que compra. guapo. Claro, els carros d'estos de les Buah, abueles de tota la vida. Home, és Clar que que sí. guapo. I a mi Quasi van fer una màrqueting. sessió I es van regalar un xulíssima. carro. No, Joder. Pues Rolse, vaya. regaleu-me un carro. Jo el vaig demanar un any per a Reis. És que estan molt guapos, Estan eh? guapos. Sí, Estan molt perdoneu, guapos. Igual si mon pare me va regalar més barato. No, però vull dir, ahí està també, això és màrqueting, pur i dur. No és l'accepció esta artística, Ja. és màrqueting i és feina. Aleshores, pues, igual que totes en el nostre dia a dia també fem coses que accepten que són per a sobreviure dins d'aquest sistema perquè hem de sobreviure econòmicament, Sí, ja sí. està. També n'hi ha parts en l'artístic que funcionen així i no estic, hi haurà gent que sí, però no estic tampoc en el punt de superprivilegi que és de poder escollir absolutament tot lo que, en tot el món en què treballe. N'hi ha alguns projectes que per sort ara ja puc dir, mira, no, crec que no compartim així ja Claro. res i no sóc la persona adaptada per a, que s'adapta a les teues necessitats. Però, clar, sí que quan crees contingut, pues, jo intento fer-ho des d'una forma més... Ahí sí que pot ser més artística. Més de dir, vaig a intentar aportar algo visualment. I per això també intento no entrar en tendències. Perquè crec que això és una altra trampa ahí, que avui en dia les tendències duren 10 putos minuts. O sigui, és increïble. O sigui, fas una cosa i als 10 minuts ja no es porta. Aleshores dic, val, doncs crec que pot ser, en compte de matxacar-me tot el rato, estan consumint, perquè damunt és altra vegada l'espiral està de consumís més, estàs més informat, apaga-les, mira el que tu tens dins, quin és l'univers creatiu que tens, perquè també si no l'entrenes, això va perdent-se. En plan, no mires tant el que fa la resta. No vaig estar a Pinterest, Claro. que al final, en Sí. un moment de Ai, crisi, Pinterest. totes podem anar i està fantàstic anar i és una font Sí, de però busca recursos. en tu, no? Que ja tens molts recursos. Sí, també. però és una cosa que l'estar tan en xarxes Ja. capa. O sigui, l'estar tan condicionat per el que es porta, per el que no, vos ho dic en sèrio, jo he Sí. hagut d'apagar-ho tot per a... A mi, quan pensem coses per a mundanes, crec que ens passa... Sí, sí. No fem cas de lo que... Sí, o sea, que algú et diga, ostres, parleu d'això, perquè, claro, tot el món està parlant d'això i és com... Però és que jo no vaig aportar res més de lo que tu veges en un reel de 10 segons, entonces, no sé, podem reflexionar altres coses, el que dius tu, dius, parar, jo consumís, lo únic que consumís és Instagram, i és de veres que me fria el cerebro, perquè de moment dius, hòstia, han passat mitja hora, i jo sí, tu. I fora només mitja hora. Ja.
Però jo quan a voltes he tingut temporades de veure el temps que gastes al mòbil, jo m'he assustat i he dit, a on està anant-me la vida? Sí. I he dit, apaga. Apaga, passa el mono i ja en una altra temporada pues tornes. O sigui, jo crec que és un tema molt complex, vale? Tampoc l'anem a abordar així en profunditat i que està super guai l'aportació i no sé què... No sé, que suposo Igualment que no... ara parlarem de més coses. Sí, No. o sigui, que n'hi ha moltes contradiccions. I una cosa també, la única positiva potser que podem extraure és que també les xarxes o els continguts que es creen, n'hi ha alguns que estan genial i que són una democratització en veritat del saber. O sigui, això està superbé perquè després vindrà Georgia que parla de la vida al camp i de com ho viu ella i això és meravellós de veure i agraeixes molt poder accedir. Jo no estava pensant en... Clar. Claro, no estava... Quan faig aquesta crítica no és a la gent que conscientment a nivell polític, sinó quan és este sucedani, quan comencen a fer-se la mateixa reproducció de lo mateix. Per exemple, una fa una tarta i ja de moment 20 voltes el mateix vídeo. Que jo seria la primera, jo m'enfadaria totes les de darrere, diria copiotes. No, però és més, jo he conegut a gent que m'ha dit jo ara tinc una parella que estem pensant en fer un Instagram de parella i fer-nos Instagrames, clar, i dient, però clar, això vol dir que si estàs enfadat també has de gravar vídeos perquè la producció no pot passar, no pot parar. I deixa estar. Correcte, És que correcte. Per què prostituir, vull dir, la teua intimitat absoluta tot el rato ahí? És molt heavy plantejar-te, no, estem plantejant-nos fer un Instagram conjunt i és de... Oh, uau, feu tartes. Feu tartes, sí. Bueno, igualment has dit moltes coses que anava a parlar perquè ens hem dividit les dues seccions. A mi personalment m'interessaria que parlem no només de la teva obra, sinó de les contradiccions que es produeixen o les condicions que es materialitza, que era just d'això, del que implica ser tu i tenir el teu cabet i les teues mans aixina en general. Que a més, pensant molt, m'ha donat que el teu recorregut creatiu ens permet abordar una qüestió que travessa gran part del món artístic actual. I és, tio, jo a voltes em lliig i pense, jo he escrit això? Que lista. No és de lista, xica. No, que lista, Sandra, que lista. Clar que sí, Cari. Ha dit que som listes, jo m'ho crec. Sí. Jo, a voltes sí, a voltes no. Què vol dedicar-se a la creació en un sistema que exigeix produir constantment per poder existir? Això vol dir ser carn de trituradora. Tal qual vos ho dic. És perquè damunt, i així, això sí ho estava reflexionant ahir una miqueta, i és de, mireu, parlant de premis, a mi l'únic premi que m'han donat és fort. Va ser en 2021. I jo he estat molts anys preocupant-me, dient, si no me n'han donat cap altre, vol dir que ja no sóc bona. Ostres. Però després, al cap del temps, m'he girat també la tortilla. Bueno, jo he fet una feina de dir, no eres els premis que tens, igual que no eres els likes. Vull dir, això és una altra construcció. Sí. Absolutament. Per això que, Caris... És una feina. Clar que sí. Sí, és una feina. I la gent pot ser que no ho viu des de dins, el diu, pues si no te l'han donat, no passa res. Però no entenen que, o perquè no ho han viscut en primera persona, que tu t'estàs posant, pot ser perquè tu no ho has triat, baix la lupa d'algú que no eres tu. I dius, i damunt estem parlant d'art, no estem parlant de matemàtiques. És subjectiu pot ser. Sí. Però damunt també pensava, clar, és que en esta indústria artística també és un poc el factor heteropatriarcal de quan eres la xica nueva adolescente que llevaron al institut o no sé què. Sí, eres la novetat. Entonces te donen un premi, però després ja... Perquè parlant en una persona em va dir, home, mira la indústria de la música, quantes dones hi ha ara, i li dic, tu saps la de galtaes que mos han pegat? I ara em sap molt mal, que jo les vull molt a totes, i puc considerar que són les meves col·legues, però són totes guapas, aparentan todas 18 anys i tiran tota... És que, vull dir, n'hi ha que pensar moltes però coses. Perquè ahí són també totes ha... from womans. Vull dir, que no critique que això estiga, jo m'encanta que estiguen ahí, ocupant l'espai, i que per fi el FESJOC tinga un cartell paritari i tot el que tu vulguis. Però plantegem-nos com passen les coses també. Però clar, fem la pregunta al revés. Quants grups alguna volta s'han preocupat de dir no soy el grupo de moda, me van a substituir? Quants grups d'estos mítics, quantes voltes has pencat, haurà pensat, si és un altre grup nou, a mi me'n desplaçaran. Tu creus que no passa? Sí, però crec que no tant com en les dones, per exemple. Sí, no, claro. Sí. Però bueno, tornant un poc a la pregunta que estàvem fent.
Que quina era? Que és, bueno, jo igualment... Perdó. No, que és... Què vol dir dedicar-se a la creació d'un sistema que exigeix val. Però espera, que tinc una altra cosa, antes de contestar. Perquè tu realment es vas posar de moda, i ho he escrit en la pandèmia, amb les teues il·lustracions que pujaves a xarxes... Que jo no ho sabia, això. Encara que tu ja feies coses tremendes d'abans, i en aquestes il·lustracions eres un poc tu, no? I bueno, esta conversa, i ara em respondràs, però que jo plantege partits del pensament d'Angela McRobbie, una teòrica cultural que analitza com el treball creatiu s'ha convertit en un dels espais on la precarietat s'ha normalitzat més, sovint disfressada de vocació o de passió. Que tu sí que has parlat un poc de passió, que ella parla de la precarietat normalitzada, especialment baix una lògica neoliberal que presenta la inestabilitat com a llibertat i la passió com una forma de compensació. Segons Àngela, i sincerament és la realitat, i ho dic jo i punto, no vaig a discutir jo a esta senyora tan intel·ligent, en les indústries culturals s'ha imposat un model on les persones creatives, primera, treballen de manera intermitent i inestable. Segona, assumeixen múltiples rols alhora. Estic parlant d'Elga, ¿vale? Esta dona parla d'Elga. Tercera, interioritzen la idea de que han de demostrar constantment que són vàlides. El que estaves dient. Clar. I quarta, acaben responsabilitzant-se individualment d'una precarietat que, sorpresa, és estructural. Aleshores, este model fa que la producció no siga només una necessitat econòmica, sinó una condició per a ser reconeguda i per a existir, dient-no mal i pronte. Bueno, com que s'ha imposat, que ser algú passa per ser visible, que just, tu has dit això fa no res, que eres o has de ser talentosa tot el temps, que cal acceptar la inestabilitat com a part natural del camí i assumir que l'èxit o el fracàs depèn no ve d'un esforç individual, sinó també d'un llibre albedrío, que és com, ara de moment tinc èxit, i ara de moment me se'n va, o perquè entra un nou grup o una nova persona que fa el mateix que faig jo i resulta que per relacions la contratem més, bueno. I he de dir que així totes són molt listes, que no ho diguen en sarcasme, vosaltres també, que esteu així escoltant-nos, i que això en realitat no ens ve de nou a ninguna de nosaltres, que ja sabíem que qui paga mana i que això no ho diu l'Àngela, ho dic jo també. I és que el capitalisme ens oprimeix, enganya i precaritza en tots els àmbits, també en la creació i la cultura. I ja acabi i ja es deixa parlar. I és que jo escrivint tot això m'he sentit molt identificar en tu i en mi, com a dues persones que hem fet la mateixa feina però en entorns laborals diferents, bueno, diferents i iguals, no? en rols diferents. En llocs diferents, però claro. I de quan jo treballava en el món dels escenaris, el món de la música. I jo après molt de vosaltres perquè no tinc ni idea de res. Que jo sí que em sent una persona, jo he abandonat, jo sí que he sigut expulsada, jo sí que vaig dir hasta sí les galtaes, jo me'n vaig a ma casa, jo vull ser funcionari. I t'has fet un podcast. I m'ha fet un podcast, claro. Que jo sí que sentia que havia d'estar demostrant tot el rato que era la millor, encara que he de dir que ho era. Que ninguna... A veure, que tia, que jo, lo que jo he fet, jo no he vist a ninguna fer-ho. I que, bueno, i que havia d'acceptar la inestabilitat, tot això. I la qüestió és que el que sí que resulta especialment pervers, i és del que jo volia parlar una miqueta també, i és com aquestes indústries estan romantitzades, es presenten com un espai lliure de creació flexible, modern, que xulo tot, que guai soc, mira quin outfit m'he posat, mira quin feed en el meu Instagram, que coloridés, però que com pràcticament tot en esta vida està profundament travessat pel capital, les qüestions de classe, de gènere, de raça, i amb això la precarietat, que ho he dit 70 voltes. Esto són com les sèries de Netflix que van repetint la mateixa idea perquè saben que desconnectes. I sense allargar-ho massa, m'interessa especialment parlar de la precarietat per una banda, encara que la pregunta d'antes no t'he deixat contestar. No passa res, ho estava explicant perfectament. I la pressió constant de produir per altra. Publicar, mostrar processos, estar present, agradar, mantenir un setge i estar activa, visible, que de fet a nosaltres en Mundanes, només començar, mos va donar una crisi enorme. Ho crec. Encara que nosaltres ni mos considerem ni som creadores de contingut, però era molta faena i a nosaltres ens generava moltíssima incomoditat perquè no volíem aquestes pràctiques. O sigui, a nivell polític tenim una estructura mental que ja no va canviar, entonces de veres ens va generar un... I al final la solució va ser molt a pela. Sobretot parle per mi perquè vaig ser jo la que més va entrar en xoc. A veure, jo xoc. també soc molt més passota. O sigui, com que n'hi ha un punt que jo dic, me dona igual, o sigui, jo vaig a fer el que puga, perquè fins així arribe. Jo treballo, jo tinc la meva vida
I això ho fem perquè volem Perquè compartir, perquè volem parlar de coses que no se parlen, que dos dones no mos deixen parlar tantes vegades d'aquestes coses, en valencià, no? O sea, com... I en Sandra. O sea, com algo d'amigues, no? Que també és de veres, i que està, no sé, que a mi m'agrada molt, però no me puc estar pegant cabotades contra la paret per l'Instagram. O sea, no puc estar agobiant-me o patint perquè li han dado al like 4 i no 80. O sea, com que n'hi ha un punt que dic, bueno, pues sí, molaria més Claro, que la mos crisi- escoltara més gent, perquè a mi sí que m'agradaria que n'hi haguera un exèrcit woke no? Y reventara. Pues sí, ojalá, no sé si con esto y muchas más cosas, o sea, militant, això, lo ate, no sé què, moltes Que hi coses, i ha això, moltes més propostes claro, com esta, claro. això només suma a tot el que n'hi ha, o espero que sume algo a tot el que n'hi ha, però ja està, no podem arribar a molt més, perquè l'algoritme que parlàvem abans pues, està trucat, perquè, no sé, entonces, claro, tota aquesta pressió, també perquè Sandra és superexigent, super exigent, pues jo soc exigent, però també pues, el límit, no? I entonces pues, ho vam tindre que parlar, perquè ens estava generant ansietat. I la solució va ser... Molt la pela. Pues Ja, si però- pone mojo en el vídeo, pues Perquè pone és una mojo, perquè aplicació és de la pago. marca. I no podem estar dedicant-li 10 minuts més a tapar-lo. Pues no. O Sí. pues no fem els subtítols. Pues sí, pues te faltes. Pues no sé què. Mira, Mira, això és una decisió que hem pres ara, que és que si escrivim tal com parlem, perquè mos... I tant. bueno, A tampoc veure, l'hem pres. Però, tampoc No l'hem l'hem pres, pres, no però l'hem que mos parlat, deixem. Mos però, deixem. o sigui, a nosaltres Que tenim... no passa res, sí. Si és per certificat, jo el dono. El C2 te'l Jo soc més correctiva, però en realitat no m'importa. Que Però no a l'hora de sigam, subtítols saps? també era com... En el valencià estàndard, no sé què, i era com... Jolín, els dos És que si et parlem... poses a mirar, és O no infinit. acabes, és Clar, que És està fet infinit per i això. tot està baix la Clar, lupa sí, i tot el exacte. crea pressió i tot mai, i res mai és suficient Exacte. per arribar. Aleshores és... Jo volia fer com tota aquesta introducció per dir com tota aquesta estructura precaritza, i entonces la pregunta era, tu estàs precaritzat? Sí. A veure, Sí, més que res, perquè t'ho pregunte, perquè si no es coneguera de res, podria considerar que la teva carrera professional ha sigut d'èxits, Clar. que has treballat en gent molt top dins d'esta mini bambolla en la que mos... Per favor, els telèfons els podeu apagar? Tercer És strike. que per fi tenim un micro És que- d'ambient. I avui se gravarà tot. No, gràcies. Això Però demostra que n'hi ha gent. Claro, Està gràcies. ple. gràcies. Ara està ple, Sí, sí, molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Que crec que tu en este mundillo tens un estatus social i un capital simbòlic i cultural Ah, enorme. sí? Tia, sí. Sí? Sí. Tu no te ho veus, perquè tu vas Guai, en la teua sí, sí, jipeta sí. cap amunt, cap avall. O sea, ojalá una foto de toda Vull la teva dir- jipeta. Per Te la favor. passes. Que si algú no es coneix i es veu des de fora, diu, uau, que el Gap treballa en Zoo, quin èxit de vida. smoking, Una tia d'èxits, no? Per això, bueno, m'agradaria que parlares de la precarietat i també aquesta sensació d'estar constantment produint, o si has tingut la sensació en algun moment, i ara, te ho jures, deixe parlar, de que si Tranquil·la. estàs parar, desapareixes. Això ha suposat moltes crisis. Ostres. Hasta quin punt, quantes n'has de suportar per acabar arribant a la conclusió que vosaltres dieu de me l'ha de pelar. O sigui, jo entenc que vosaltres, per exemple, en Mundanes teniu una cosa molt guai i és que la vostra subsistència econòmica no depèn d'això. Per Ja. tant, això, sense romantitzar-ho, perquè és clar, molta clar. feina i moltes hores i molt d'esforç, però vos dona la carta de treballar lliurement. No treballeu per a ningú que no siga... No invertiu el temps per a ningú que no sigueu Això dient les guerrilla vosaltres. girls, dient lo bo de ser dona i precària i tal, és que no has de complir en ningú. Correcte. Perquè total i la sudes a tot el món. Correcte. Això som vosaltres. Sí, Bueno, això. és que estava reflexionant perquè Sí. m'han vingut molts pensaments que volia dir respecte al que estàvem parlant. Mira, de lo que tu dius des de fora, la teva carrera, no sé què, m'encisa esta cosa de veure com la gent... O sigui, Et veu, eixa no? cosa que mai faràs tu perquè és impossible veure des de fora. Mhm. Jo no sé com se veu a mi des de fora. Jo el que sé és el que jo visc. I que quan estic davant de gent, potser sí, quan vaig començar en Zoo em posava molt nerviosa, al final aprens que són persones, que és feina, desbucolitzes absolutament tot, i acaben havent dies en els que dius uf. I si ho faig funcionària? Sí, Que és el que vaig fer jo. Per altra part. sí. És que em diu moltes coses, vaig intentar respondre-les a totes. Sí. Ojalà un paperet. Sí, em podríeu haver apuntat. Escriure.
Però mira, el que dius del desaparèixer, al mateix temps que pot ser jo no soc conscient de la imatge que tinc des de fora, clar, la meva feina és una feina que també va signada en renom. Si el teu nom no està, desapareixes un poquet. Damunt jo, ja vos dic, jo he parat de fer producció pròpia per una falta de temps, per pressions, perquè dius, per on m'enganxe? O sigui, si en l'altre estic a este nivell, ara jo sola, sense equip, com ho faig? Em dona el temps, em dona la vida per a poder viure, treballar per altra gent i per a fer producció pròpia, per a mantenir un Instagram actiu. És impossible. És impossible. I intentar-ho vol dir renunciar. I jo ja he arribat a un punt en el que dic, mira, m'és igual, em faré agricultora, treballaré de cambrera de nou. A la fàbrica. A la fàbrica. El que sí, però a canvi de poder viure, ties. O sigui, i això pareix... Clar, a mi em sap greu perquè jo des de fora entenc que tinc ja una trajectòria sòlida, vull dir per sort i perquè m'ho he currat i perquè ha passat així, però així tot encara m'ho plantege. Entenc que algú que estigui començant o vulgui dedicar-se al mateix que jo i m'escolte dirà, hòstia, pues si ella no, pues bueno, és així. Quan parlarem amb Marina Donderis, també ho va dir. Bueno, de fet, ella ha fet xerrades en les seves companyes de... Bueno, per si no la conegueu, va fer un curtmetratge que va estar nominat al Goya que se diu Becàries, que l'entrevistem en no sé quin capítol. Creatives? Sí, no sé. Total, que Marina contava això i de fet és que donar una xerrada a gent jove que s'estava formant dient-los a veure què espereu del mercat laboral, o sigui, desromanticeu tot això perquè oblideu-vos. Perquè jo no tenia aquesta pregunta preparada, però m'ha vingut al cap perquè ahir vaig anar a veure Fatal, que és el nou grup de la gent de Mafalda i de Fan Kiwis, i allà em vaig trobar a una persona en la que jo he fet bolos molt grans. I em va dir... ja no estàs currant, no sé què, i li vaig dir, no, jo estic totalment out. I em va dir, es veu que jo una volta a parlar amb ell li vaig dir, és que vull començar a deixar-me el món de l'autonomia, de ser autònoma, de fer bolos, que va lligar del lo teu de sempre que estiga buscant gent i fent això i l'altre per subsistir, li vaig dir, perquè si algun dia vull ser mare, jo no vull palmar d'esta manera. Entonces ara, esta pregunta és per tu. O sea, tu tot ho has plantejat com l'estabilitat futura que va lligar a la precarietat que vivim, de dir, és que necessito una base molt sòlida per poder fer una vida. Jo veia els meus amics i dia, joder, m'ho passe molt bé, és molt apassionant per mi la meva feina, però jo estic cansada de palmar. Per què tinc que fer-ho jo? Home, i inclús de plantejar-te la vida hasta... És que, clar, això té unes arrels en la teua vida personal molt profundes, dedicar-te a això. Perquè jo m'he arribat a plantejar de, val, si vull ser mare, clar, això va suposar el ritme que jo he portat. Ara perquè he baixat, però el ritme que he portat els últims anys, 24/7, tots els dies de la setmana, hi ha ni vida social. O sigui, han sigut moltes renúncies per arribar així, que al final també el planteges i dius no. Però clar, quan el planteges de dir pues el dia de demà tinc el projecte de m'agradaria ser mare, això suposa un mínim de 2-3 anys de parar. I jo m'he retrobat en gent del meu entorn, inclús diguem-me, en tota l'estima del món, però que ho veus des de fora i és heavy dir-te, no Elga, tu ara no pares, tu ara estàs ahí pujant, tu per lo menos 2-3 anys de continuar. En compte de dir com puc ajudar-te a que no pare la cosa? O de, tia, ja trobaràs una manera, però si ara vols ser mare, pues sigues mare ara. Pues no, jo m'he trobat, inclús m'he comprat a mi mateixa este argument de dir, no tia, jo ara no puc permetre'm parar, jo ara necessitaria, crec que si m'esforce, que imagineu-vos el nivell de locura. De sobre carros, de si currarà molt més i ja el meu nom... com que es queda, perquè també està esta base efímera de terres movedisses de dir, clar, tu ara eres algú, però i demà? És que demà arriba una altra persona i això volia lligar una cosa que tenia moltes ganes de dir i és que moltes vegades en aquestes faenes als creatius no n'hi ha uns recursos humans dins de les bandes o dins de les empreses que mos ajuden igual a passar d'un a altre, no n'hi ha. I jo moltes voltes m'he sentit, i així faig molta crítica, com l'escena està de Simpson dels monos en els dos ganivets que estan allí, i tots allí, és com, mos animen alguna vegada, o crec que inconscientment el que ens animen és a competir entre nosaltres. I jo he hagut d'escriure-li, i ho he fet en tot del gust del món, a companys i companyes que compartim la mateixa faena, que en principi som enemics, perquè se'ns col·loca així, se'ns col·loca en equips.
tu eres de l'equip d'Elga, tu eres de l'equip d'Enric Alepuz, per exemple, i jo l'he escrit a Enric i li ho he dit de, tio, que ganes d'un dia que mos sentem a xerrar i tot, perquè jo no vull ser enemiga. Jo vull treballar en equip, poder créixer... En este rollo competitiu. Però moltes vegades la gestió que fan algunes persones o algunes empreses, perquè són empreses, del nostre pas d'una a l'altra o el que siga, el que el converteixes en enemics. I això és com... ho has de frenar tu també i dir... I parlar tu en l'altra persona, de dir-li, cap problema entre nosaltres. De fet, ojalà algun dia treballem juntes i això no ho dic per quedar bé. Això ho dic perquè de veritat em crea ansietat i em fa fàstic haver-me de dedicar a esta faena pensant que he de xafar a un altre o he de sentir que l'altre que n'hi ha un mal rotllo entre nosaltres perquè competim pel mateix tros de carn o per el mateix projecte. Hi ha espai per a totes i és més. Crec que el que podem fer és ajudar-nos. Fer equip, treballar juntes, si no sé fer alguna cosa, o simplement per el fet, el gust d'aprendre de com l'altre fa les coses i trencar un poc aquesta dicotomia de assos teu, assos meus, som contrincants, no tio, no som competidors, anem a intentar parar-ho. Claro. Ara per anar, anem ja, no queda molt perquè ja estem en l'horeta, m'agradaria saber quant de temps dediques a projectes que realment t'agraden però que no són caix. Per exemple, fer culleretes de fusta. Perquè Elga fa culleretes de fusta. Entre altres coses. Andreu també fa. Competició. Ara em dius quines fas i parlem de ganivets. Feu networking. Es demanen, i també si es demanen molts favors, com vosaltres que es vam demanar el favor del nou logo. Sí, i això per sort continua deixant-me una part de la meva producció a projectes que considere de militància, de recolzament a associacions que no tenen un pressupost i és que no vaig a demanar-los tampoc. Presupuesto menos 400. Correcte. Però bueno, això ja entra en el cadascú i a mi intentar ajudar, ja que no tinc temps per la militància directa, perquè no tinc temps d'anar a l'assemblea, el que dic és si vos fa falta alguna cosa i a veure, no a tot puc dir que sí, però sorprenentment encara continue, encara que siga 3 hores menys de dormir avui, però intente complir-ho, perquè és una cosa que a mi em fa sentir bé, que em sent menys venuda al capital. En plan de, només treballem per pasta, que no passaria res perquè tots treballem per pasta. Però sí, és una cosa que em fa goig poder continuar fent. Que guai. I ja per últim, volia saber quins referents artístics tens del Pinterest. No, qui sents que t'inspira com a artista? Em sap mal perquè me s'ha fet molt curt. O sigui, com que no hem pogut aprofundir en res. Ara seguim. Dius coses molt interessants. Sí, és que és molt lista. Ho sabíem, però no havíem parlat. Gràcies! Tot el rato, que listes som, que listos sou. Ja que els premis i els mitjans no mos ho diuen, o s'ho diem nosaltres o... Jo vaig dir que l'any que ve faré la contragala. Em pareix perfecte. Faig jo els guardons, faig un dibuixet per regalar. En un paper al bal. Sí, per favor. Bueno, era quins artistes t'inspiren o quins vols compartir amb nosaltres, sí, no? Sí. O sea, m'interessa més aquesta. Mira, de referents artístics he de dir-te que soc fatal per això, perquè tinc una memòria per això de peix, patres... Pregunta'm tota la dinastia de los zares de Rússia, me la sé tota. ¿En serio? Sí, m'agraden coses molt rares, molt estranyes. I tinc molta memòria per això. Ara bé, per gent, tot el que siga la contemporaneitat no m'interessa. Vale. A mi parlen de 200 anys. Des de la revolució industrial darrere m'encanta tot. A partir d'avant, no. Aleshores, el capitalismo, mal. A partir d'ahí, nada. Però és cert que m'inspiren coses que no són estrictament artístiques. O estrictament del camp en el que, per exemple, em costa molt dir que en tinc, d'artistes per Instagram. És més de, doncs mira, vaig anar a este museu que n'hi havia una col·lecció de teteres del segle XIX i de no sé què, i em va encantar, i igual podria extraure, no sé, o en història, o en, no sé, la inspiració no sé d'on pot vindre, pot arribar de l'art i pot arribar d'altres coses. Ahí és on arriba la verdadera creativitat o la originalitat, que és el que diem antes de Reels, no? Estàs apropant a lo de artístico, bohemio, no vaig esperar ahí. Vale. No, a veure, té que veure, és cert. No, té a veure, però és que lo de qui t'inspira
és que el pot inspirar qualsevol cosa. Claro, no, I, però superinteressant. segurament t'inspiren coses per les que tu sents admiració d'una manera intrínseca i personal. És a dir, si a mi m'interessa la mitologia nòrdica i veig una construcció de no sé què, dic, hola, que xulo, la pedra o la textura d'una... Jo què sé, i n'hi haurà gent que diga... pretenciosa. Una pedra. O sigui, una pedra. Mira, bucòlica. Clar, és que això és molt... No, per això no m'agrada lo d'artístico Que bucòlico. no m'esperava per res esta resposta, em sembla tan interessant que estigues dient això. Però perquè amunt després ho intente i jo me'n recorde que en els anys del batxiller jo anava a Arco i m'apuntava els noms dels artistes que més m'agradaven. I només me'n recordava de dos i vaig estar anys dient aquestes dues persones que... Però perquè era com... en la carpeta del meu ment d'artistes que m'inspiren. Aquests dos. Lenny Blanco. Correcte. Cal negro, totalment. Però el que sí que vos he portat, i així no si voleu el dic i ja acabem, és una llista d'artistes valencianes i dones Vale. que crec que són molt recomanables i que no es dediquen a la música, perquè també s'ha de donar veu a la gent que ens dediquem a altres arts, tot i que respectem la música sempre, clar que sí, però no se't pot emportar el 100% de l'atenció. I són, vaig a dir-les així ràpid, Cristina Clemente, que és il·lustradora i fa gravats meravellosos. Isa Eixa, una tia xulíssima que fa tallers, que fa serigrafia, que fa 1000 coses, seguiu-la. Galleta Maria, muralista i un amor. Gemma Delou, que fa unes il·lustracions en una sensibilitat i en una potència que, bueno, ella és un ser de luz. Maria Marchiran, que s'ha llevat xarxes, no la veureu, però no li he dit mai prou el que admire la seva obra. Elisa Basilissa, que tot el que toca en les mans, siga el que siga, ho converteix en art. Siga bordant, siga pintant, tot. La xata merenguera, Carmela, la meva companya d'estudi, una tia que a través de la botànica i les flors està fent un treball de recopilació de memòria femenina, és una curranta i te quiero. I que fa unes coses xulíssimes. Després, Rosa Gassent, que és de Vol, que és amb la que treballa per a moltes vegades, companya de vestuari. Una tia que, bueno, acabarà, ja veureu on acabarà. Anaïs Florín, no necessita presentació. Bravo. Gemma Martínez, que és listíssima i ojalà publique moltíssimes coses més. Arada, el col·lectiu de memòria feminista, fa coses també, no vull repetir-me, però és que són totes xulíssimes. Laura, la de les fotos, i Maria, la Cròniques, són dos fotògrafes també d'ací de València, d'una fornada de gent més jove, en mogolló d'energia, en mogolló de ganes. Seguiu-les també perquè fan coses molt xules. Marta GN, Marta, canvia't el nom, que és ballarina d'ací de València, de dansa contemporània, increïble. I per últim, la meva germana, que és Nara Pérez, que és una actriu i ballarina brutalíssima, que està fent obres ara també, està exiliada en Barcelona, però quan vinga a València aneu a veure-la perquè és un goig veure-la. I bueno, així jo crec que... I mundanes, per favor, les dos xiques més listes. Jo aplaudiria tots els noms que has dit, perquè, joder, has dit a muntó, algunes les coneguem, algunes no, i podem posar la llista inclús. Pues sí, clar que sí. La podem publicar en plan, bueno, recomanacions d'Elga i les que falten, no? I les, bueno, tinc a Bander, a Nacho Sarvach, a UBF, a la gent de la Repar, però m'havia de parar en algun moment. Bander, a més, és fan. Qui? Bander. Bander és un ser de luz. Hi ha alguna cosa que no t'hagin preguntat i vols parlar? No, crec que m'he eixit molt bé, no he clavat la pata. Ho has fet molt bé. Vaig anar a seguir donant-me feina, espere, després d'estes declaracions. Ho has fet molt bé, jo m'he donat compte que estàs tot el rato dient o sea, com, Vindre a Mundanes fa por, per si no te tornen a contractar. Bueno, això ja està... Guapo eso, Està assumit. Terroristas. Vale, pues, jolín, Elga, qué guay, Tenia moltes ganes de que vingués. Jo també. Diu coses molt interessants. Quan m'han portat la Marina també és... O sigui, a mi m'ha agradat molt per això, perquè veniu d'un altre espai que jo no conec. És que sabeu què? Fa tants anys que no... O sigui, ningú s'ha sentat mai a fer-me una entrevista de veritat. Bravo, hasta una entrevista. Sí, per mi sí. Que toca temes. Pues vaya con los otros. No, però és veritat que després de tants anys dius, ai, jo també tinc... A voltes t'agarren ganes d'explicar com ho fas, perquè són moltes hores, tu soles a casa i dius...
això igual algun dia a algú li podria interessar o no, No. Totalment Sí, jo crec que respectable. Sí que I, interessa. bueno, si n'hi ha alguna cosa més que vulguis afegir, és el moment, o mos ho envies i ho publiquem en una nota d'àudio. Xiques, que feu una tasca meravellosa, Tu que també. ojalà tingueu l'energia i les ganes Tu també. de seguir fent-la, perquè això moment, vull dir, sí. sense cap pressió ni De obligació. moment s'han Mos gastat fem imaginar. 400 euros en aquesta cosa. Bueno, o sea, pues ara amortitzar-los. Sí, no. I que moltes gràcies per A haver-me tu. per haver Gràcies. comptat en mi. Jo volia donar les gràcies per posar paraules a coses que Sí. vivim i que és que a més és que total. parles molt bé. Sí, parles superbé. Gràcies. I bueno, moltes gràcies a totes per haver vingut. Sí, que al final s'ha plenat, jolín, que guai. Esperem que vos hagi molat i que si algun dia hi ha un premi del públic mos voteu. I que mos seguiu en YouTube que per mos poder seguiu en guanyar un YouTube. premi algun dia. I ja està. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Fins Ara ací. posarem una cançó si sona i gràcies per vindre.